Agressions sexuals contra la infància. 1 de cada 5 infants. 1 de cada 7 nenes. 1 de cada 4 nens. El 20% de la població. Agressions sexuals contra la infància. En les millors famílies, en les millors institucions, escoles, entitats esportives i de temps lliure, instituts de teatre, l'Església. Agressions sexuals contra la infància. 85% en entorns de confiança, 65% en entorns familiars. Agressions sexuals contra la infància. 3 de cada 10 denúncies. L'agressor és un pare. Una epidèmia. Agressions sexuals contra la infància. El 90% d'agressors, homes, de totes les classes socials. Agressions sexuals contra la infància. Vergonya, por, culpa, estigma, tabú, silenci. Agressions sexuals contra la infància. Una de les formes més severes de maltractament infantil. Agressions sexuals contra la infància. Poder, abús de poder, manipulació, sexe, infantesa. Agressions sexuals contra la infància. Un atemptat contra els drets de nenes, nens i adolescents. Agressions sexuals contra la infància. Un problema de responsabilitat col·lectiva i d'acció política urgent. Agressions sexuals contra la infància. Trenquem el silenci, acabem amb la impunitat.